Aquí tenim el regal del tió, aquesta samarreta ben maca. Ja veieu que el tió té bon gust. Bé, amics i amigues, una de les particularitats de l'Església Catòlica és que no necessàriament els límits geogràfics, administratius, polítics han de concordar amb els eclesiàstics. És per això que dins del 365 dies amb Maria també hi han les imatges que pertanyen a una part del nord de Castelló de la Plana, de Castelló, que forma part del bisbat de Tortosa, i per això podem veure doncs, les imatges de la Mare de Déu de Vallà, de Catí, la dels Àngels de Sant Mateu, dels Desemparats d'Alcalà de Xivert, de l'Ermitana de Peníscola, la Misericòrdia de Vinaròs, la Mare de Déu de la Salut de Traiguera, dels Socors de Calitx, la Balma de Sorita, Bon Succés de Villores, Consolació de Forcall, la Mare de Déu de l'Esperança de Portell de Morella, la Font de Castellfort, Sargà de Herbers, la Taronja d'Olocau del Rei i Vallivana de Morella. Per tant, les imatges del nord de Castelló, que són bisbat de Tortosa, també estan a 365 dies amb Maria, que pot ser un bon regal de Reis. Que vagi bé, bones festes encara.